Mai deixaré de fer sentir l'odol llestimós de la meva veu. Menció d'Hades i Persèfona. Hermes subterrani. Fa tres temporades ja va ser Antígona i ara es converteix en Electra. Clara Segura protagonitza la nova proposta d'Oriol Brogi, que torna a explorar la tragèdia grega de Sòfocles amb l'esperança de tornar-se a posar el públic a la butxaca. Per això, per recrear la història d'assassinats i venjances, Brogi compta amb Maruny de Molins, Marc Serra o Anna Güell entre el repartiment. La Clara Segura és una actriu molt, molt forta, molt potent, i la resta de repartiment és un grup d'actrius molt, també molt fortes i molt contundents. I per tant, fa que hi hagi un grup de gent que defensa una tragèdia amb moltes ganes. I això és el que finalment l'espectador vol veure, no? A la sala petita del Teatre Nacional de Catalunya i amb una escenografia sòbria, Brogi aprofita totes les bandes de l'escenari perquè l'espectador pugui viure també l'ambient que viu l'actor. Electra s'estrena aquest vespre i estarà en cartellera fins al 25 d'abril. Si dient-ho, aquest, la còlera divina, aparqueu aquest pèl que no em deixa veure el mort perquè jo també pugui plorar-lo com cal. Fes-ho tu mateix.